El meu aprenentatge d'aquestes experiències últimes que he tingut amb la moda de la transparència que hi ha en aquest moment, jo crec que no és transparència, és un binomi entre transparència i accessibilitat a la informació. O sigui, escolta, ensenyem el que hem d'ensenyar, tampoc ofeguem la informació fent veure que som transparents, perquè amb la gestió de la informació hi ha un principi que és obvi, que és la millor manera de desinformar és sobreinformant. O sigui, quan fas una avalanxa d'informació, el que estàs fent és desinformar. I, en canvi, donar molt pes al dret a l'accés de la informació, no? El dret de dir, escolta, jo vull saber això. Vale, doncs molt bé, cap problema. No? A partir d'aquí fem el circuit. M'explicaven l'altre dia que, per exemple, l'administració sueca, l'estratègia que utilitza davant de la premsa no és de transparència, és d'accessibilitat. O sigui, el que fa allà els periodistes és dir, escolta, això no ho veig clar. Doncs vas i preguntes fins que ho aclareixis, diguem. I no et cal anar a la base de dades a buscar estadístiques i coses rares, sinó que pots fer-ho focalitzant-ho molt. I el dret a l'accés a la informació quasi bé passa a ser més important que la transparència, en el sentit de penjar la informació a la web, diguem-ne.